que sols un mot pot fer. Podeu anar en contra de la voluntat de Déu. Si es diu sense pensar. Entesos? Escolta aquesta veu dins teu que et vol aconsellar. Les flors que van cercant el sol són éssers especials. Tot i que són belles, ni una és millor que les demés. Creix, creix i tindràs saviesa pels teus dies. Floreix, creix i veuràs que sempre el cor et cria. Creix per oferir els teus colors al món sencer. Aprèn a compartir i amb els teus dons sabràs que